Me'n vaig, o faré tard. Vas a classe? Mm-hmm. Escolta, si veus la Núria... Esclar que la veuré. Estudiem juntes i de moment encara visc a casa seva. Sí, esclar. Deixa't aquest cap de setmana, millor que no en sàpiga res, eh? No li pensava explicar res. Millor. Ha estat bé. De conya. Però...